cop d'estat des de 1936. La batalla va començar l'1 d'abril de 1936. Les dues armades van ser l'Armada Republicana, que va ser dirigida per Juan Pablo Duarte, i les armades sublevades, que va ser l'Armada de Francisco Franco. Els llocs més destacats de la Guerra Civil van ser el búnquer de Guadarrama en la Comunitat de Madrid, que va començar al principi de la Guerra Civil espanyola, el Fallón en la Comunitat de Saragossa, en la Batalla de l'Ebre. També està el búnquer 307, que està a Barcelona, a Belchite, que va ser un lloc on eixien els bombarders dels primers atacs de l'Armada sublevada. La situació de la societat va estar en estat crític. Per això la població ens volia anar a altres països. La Guerra Civil Espanyola va finalitzar amb la muerte de Francisco Franco en 1939. Adeu.